Bon dia, bueno, en aquest cas és bona tarda. El projecte que us estic presentant es tracta del reciclatge. D'aquí venen les imatges que us volia ensenyar de la ciutat. I què concretament del reciclatge? Doncs la necessitat d'incorporar en el projecte que he desenvolupat aquí en el grau de gravat la matriu dintre de la pròpia estampa. I de fet ha sigut quan he trobat objectes com aquest pel carrer, en els containers, o fins i tot companys de feina que m'han donat peces, i tot això l'he anat com incorporant. I per fer-ho m'he basat en l'obra de tant Jasper Johns o Richard Tudley. Richard comparteix un nom, però evidentment és un artista, o d'altres aquí a casa, com tenim com el cas de Guinovar o Tàpies. I a mi el gravat, com a estudi, com a carrera, com a grau, m'ha encantat per les tècniques de la Xilo, la Lito, en fi, podríem estar molta estona parlant aquí, però sobretot el que volia és donar a la matriu i a l'estampa una connexió, un ADN, i anar més enllà de l'obra bidimensional. I no sé si ho he aconseguit, però hi ha resultats com aquest, que crec que m'encanten, i l'obra ha estat en constant moviment. I és per això que em sento molt il·lusionat d'aquest projecte, un projecte que s'ha basat simplement en el reciclatge i com s'incorpora aquest en l'obra, amb una constant transformació, amb el concepte sempre de l'obra oberta. Moltes gràcies per la vostra atenció i, en fi, desitjo als companys i a les companyes que els hi vagi també molt bé el projecte. Ciao, fins aviat, adeu.